La part de la dreta no es veu gaire, però l'esquerra es veu bastant clar al mig de todos. Hi havia gent que em preguntava que els seus avis li havien dit que hi havia unes inscripcions de la Constitució de Cadis a la catedral, no les vaig trobar, fins que una persona que va venir una ruta que feia jo m'ho va explicar, i són aquestes d'aquí. El que no sabia era bàsicament la datació, i gràcies a Martí Bonet, que és canonge de la catedral, ell explica que segurament és de l'època de Ferran VII que van dir que es posessin aquests articles de la Constitució a les catedrals de tot el que era la corona espanyola en aquell moment. Els dos articles que podem trobar, un està aquí a la Porta de la Pietat i l'altre és a la plaça Saniu, just darrere del cartell, la placa que posa ara plaça Saniu. L'article al que fa referència aquí a la Porta de la Pietat és un article bastant principal perquè és del capítol primer i parla sobre la naturalesa de la nació espanyola. Pensem que en aquell moment a les Corts de Cadis es crea el concepte de nació-estat vinculat a una Espanya castellana, diguéssim, centralista, i el que es fa és, aquest article el que diu és que amar a la pàtria és obligatori per a tots els espanyoles i després diu que ser justos i benéficos, això després ja no s'ho prenen tan seriosament, suposo. A la plaça Sant Niu tenim un altre article, i aquest article en què es fa referència és que el patrimoni que recau en l'Estat, no és una propietat de la família dels Borbons, no recau en la monarquia, sinó que és propietat d'aquest estat liberal que s'estava creant amb la Constitució de Cadis.